se'n diu l'alt del Ginebrau. Bueno, jo li dic l'alt perquè estem a dalt de tot. El Ginebrau ara ja ve baixada fins a... Bueno, hi ha un repitxatonet fins a Sant Vicenç. Bueno. Tot allò és la serralada de l'Ubac. I ja... En fi. Aquí tenim aquí un corriol aquest, que va sortir a dalt a la carena, que ve un GR, no sé quin és, però hi portes anar Sant Jaume de Vallonesta. Ok. I bueno, aquí tenim tapat ara un salat, que ara anem a veure. Aquest és el camí que vaig buscar per fer Terrassa Lleida amb un demique. Primer caminant, i després amb la bicicleta. Ok? Caminant la vam fer amb la Maribel. Que déu-n'hi-do el quilometratge que sortia cada dia. Va, aquí tenim Montserrat. I ja tenim, allà baix de tot, el Colló de Can Torra. Allò d'allà baix. Bon dia. Sí, hi ha d'anar per allà. I bueno, hi ha aquesta masia que hi ha allà baix, la masia Can Groc, i passant pel costat. Després de fer uns giravolts per aquí, pim-pam. Ok? I bueno, i aquest ja comencem aquí el camí de baixada. Aquest es pot agafar, però és per sortir, diguéssim, cap a dalt a...